Bé, anem allí. Hola, Paco. Paco Mollagandia, com vos he dit, és vocal del Consell de Gestió de SICOM, és el responsable de videojocs, tens una llarga trajectòria de més de 15 anys com a experiència en el sector de videojocs. Eres un home autodidacta també, perquè has fet formació professional, però has desenvolupat la direcció, disseny de videojocs, etc. Conta'm-nos algo de com és la teua afició i esa expertització en videojocs. Sí. Bueno, pues jo ja tinc els meus anyets i vaig començar, però això ja fa quasi 20 anys. I, bueno, vaig començar, en aquell entonces no és com avui, que els videojocs són algo pues, un poc més acceptat, més normalitzat, i hi ha molts més mitjos. En aquell entonces érem quatre gats així en Espanya, estàvem començant a la indústria, i, bueno, arranqué des d'entonces fent jocs per pràcticament totes les plataformes, consoles, PC i tal. I com parlàvem, avui estic en el Consell de SICOM, i des del Consell el que estem fomentant un poc és els videojocs, però des d'una perspectiva més educadora i més de conciliació social com a ferramenta, vamos, perquè sí que té moltes possibilitats i és algo que no està massa utilitzat encara. Bueno, un element molt interessant és la no aculturització, perquè el videojoc tenim una gran influència, com sempre, del poderío americà i d'altres pràcticament se parla en anglès en el tema dels videojocs. Avui volem parlar també del projecte de ser trencada, dir que la llengua vehicular siga el català, però també el tema de contingut. Contamos, sabem que en SICOM has desenvolupat alguns videojocs interessants. Contamos algo d'ells. Sí, han fet ja dos projectes, que uno és el Menjanet i l'altre el Trobellengua. I en el primer es conscienciava un poc la forma de com menjar, sobretot per a la gent més jove, i en el segon, en el Trobellengua, i és un joc que a la vegada que intenten que sigui divertit, pues, pots formar paraules i estructures de frases en català, en valencià. És un aprenentatge interactiu, gamificat o ludificat, no? Efectivament, per aquesta línia anem, en que a la vegada que la gent o els joves puguen divertir-se, a la vegada que puguen aprendre i el projecte del nostre company francès la se trencava en aquesta línia també. De fet, ara anem a començar també un altre nou projecte, que és Agrourbà, que pretén conscienciar també un poc de la gent que té espais, aunque siguin xocoteig, per poder cultivar, que s'animen a tindre les seues frutes, verdures i hortalisses a través de la gamificació. És un joc, vamos. Quan dius que espais xicotets, què vol dir? Un balcó, una terrasseta, pot ser? Perfectament, clar. Molt bé. Exactament, molt bé. Una tomateta ahí. Molt bé. Bueno, les grans capacitats que té la gamificació, sobretot per a la gent jove, que suposa un reforç de l'aprenentatge, però també del gaudir, no? Perquè n'hi ha una certa concepció de la gent que ja tenim una edat major, no? De que com que perden el temps els joves jugant als videojocs. Què me pots dir d'això? Sí, a veure, òbviament és algo que tenim que treballar com a societat, perquè ja no pensem en la gamificació ja no tant com un programa o un joc d'ordinador, perquè tu en contra d'un llibre i que obligar a la gent jove que llisca un llibre, pots de certa forma, i hi ha mestres que van en aquest sentit, donen les classes un poc més gamificades en el sentit pues, que juguen en els xiquets, fan activitats fora del llibre que incentivar a aquesta gent jove, xiquets, que juguen, aprenen, i en aquesta línia els jocs també poden alinear-se en això, fer programes o jocs que a la vegada que estiguin divertint-se aprenen, no? Entonces, jo no crec que les tablets o els ordinadors o els jocs substitueixen els llibres o a una ensenyança tradicional en una aula, vull dir, no, jo crec que és complementari i es pot complementar una educació sobre llibres, però intentant, jo soc de la postura que en comptes de donar un llibre, mira, esto del temari a un xiquet de 12 anys i dirà la llista d'això i aprenent tot de memòria, pues ese contingut d'una forma artesanal o d'una forma digital gamificar, ese contingut pa què? I sa gent jove aprenga d'una forma molt més divertida.
Home, alguna experiència hem fet. De fet, jo mateix vaig crear una càtedra en l'Ajuntament i la Universitat de València, que era ludificació i govern obert, i la veritat, la resposta de la gent jove utilitzant eines de ludificació, de videojocs, de per a conèixer la ciutat i intervindre inclús en la seua, en el procés de presa de decisions, és bestial. El SimCity, que era un programa molt arcaic ja en aquests moments, però molt interessant. En la llena de lo que planteges, per exemple, en Asicom hi ha un projecte en guany aprovat, esperem que puga continuar, perquè la situació del govern, que ha dit que no volen res del valencià, és l'acceleradora digital del valencià. És molt interessant ahir la implicació dels videojocs també en aquesta qüestió. Clar, i sobretot això, que faig èmfasis en que sigui una cosa, els videojocs, quan parlen de videojocs, la gent en seguida l'associa millor a un joc com Mario o un joc. El videojoc és una ferramenta interactiva ludificada, vull dir que el que pretén principalment és l'usuari que es divertisca. Però això aplicat a un entorn com l'ensenyança, es poden conjugar molt bé les dues coses. Vull dir, a la vegada que tu dones un contingut i que l'usuari tu canalitzes a través d'aquest joc, que és una aplicació gamificada, i aquest contingut que tu vols fer aplegar és una de les millors ferramentes que existeixen. Però és que avui en dia és això, la falta de cultura en aquest sentit i d'enfoque, i després uns mitjans adequats per portar això a la pràctica i tenir un contingut de qualitat i regulat, i també les institucions que donen suport d'això d'una forma més natural i més reglada, pues això ajudaria a l'adopció general, clar, en les aules. I en... Realment, moltes vegades la societat adulta està al marge d'esta realitat. És a dir, des de, per exemple, els grans moviments que n'hi ha del e-sport, no? que a vegades te quedes al·lucinat que veure com se junta competicions en camps de futbol i qüestions així, no? Que això és una realitat. Però també n'hi ha una realitat molt de treball col·laboratiu. Dir, la major part de videojocs requereixen aliances i treball. Jo tinc l'experiència del meu fill menut, que bueno, té ja 23 anys i ara és enginyer, però continua tenint amistats que ha conegut a través de aliances per a jugar a videojocs, amb la qual me pareix increïble. Sí, perquè no, avui en dia els videojocs també, la gran majoria d'ells, són videojocs socials i videojocs en red. Vull dir que tu coneixes la gent, és una part com una red social més, vull dir, té aquest paper també, no? I efectivament, ahí, pues, crear una comunitat i entorn, clar, ahí s'enjunten gent que té les mateixes o millor aficions i en aquesta línia pots crear amistat i pots crear. Com se diu el sistema que tenen de comunicació que va començar en els videojocs i que és molt potent per a comunicar entre ells, que no és ni WhatsApp ni res, vull dir que tenen converses en directe, sí, com... xat de veu, normalment tenen molts videojocs tenen xat escrit. Tu pots escriure per un prompt normal, com si fos un WhatsApp dins del joc, però també tenen xats de veu. I tots aquests jocs multijugadors, com dic, el que pretenen és aquesta comunitat. Es centren en aquesta comunitat de jugadors que interactuen entre ells i a través d'això crear més comunitat, cada vegada més gran, com una red social en aquest sentit. Vull dir que sempre busca tindre més clients, diguem. Molt bé. Seria interessant que el videojoc pogués no ser únicament moltes vegades violents o de guerra, no? Pareix ser que la violència té un enganxe, però n'hi ha també en un ampli ventall de videojocs de tipus creatiu, de desenvolupament, de cura, de cuidar, per exemple, pues, com cuides unes plantes i com pots aprendre. Vull dir, sí. Què mos pots dir en aquest sentit, sí, que és interessant també? Sí, un poc això, avui en dia és el que el dic, els videojocs tenen aquesta capacitat, però falta per a mi un poc més de conscienciació general i sobretot de les institucions que apoyen aquest tipus de projectes, perquè òbviament si no tens un apoyo institucional per crear a lo millor un producte d'un nicho de mercat, pues de moment un poc més reduït, pues és difícil que projectes de qualitat en aquest sentit apareixin, no? Entonces sí que necessita la indústria un poc més de suport i de conscienciació general perquè tinguin suport a aquest tipus de programes, perquè si no, per això la gamificació i els jocs venen més del sector tradicional del joc com a tal.
Molt bé, molt bé. I què vull dir, el videojoc també està suposant un nivell de desenvolupament econòmic, de donar molt de treball. València està, alguna de les escoles, per exemple l'ESAT, està reconeguda com la primera o segona escola de formació europea. Què dones tu classe? Perquè dones classe en la Florida universitària, dones classe en acadèmies. O sigui, què és el que, sí, què és el que ensenyes tu? Sí, bàsicament, a veure, cursos, els videojocs abarquen moltes disciplines. Avui en dia hi ha videojocs molt senzills, fetes per una persona, diguem, i no tan senzills, però hi ha grans produccions i estem parlant de centenars de milions de dòlars i euros i que s'assemegen a les grans produccions de pel·lícules. Vull dir, i dins d'aquestes produccions hi ha molta especialització. Tu tens l'il·luminador com les pel·lícules, el guionista, els programadors, els grafistes 2D i 3D, vull dir, hi ha molta especialització. Llavors, en aquest sentit, les acadèmies, per lo general, fan cursos un poc més, hi ha de tot, hi ha especialització també, però moltes acadèmies fan cursos generals, en el que abarquen, pues, t'ensenyen un poc la ferramenta a utilitzar, les més conegudes en el mercat, les més usades són Unreal i Unity, i una vegada t'ensenyen en els primers passos de com a manejar l'herramienta en si, després ja introduixen normalment aquests cursos un poc de programació i exemples pràctics de fer al pràctic un videojoc senzill i tal, a través de la pràctica. En aquest sentit, un repte que hem comentat en Asicom moltes vegades és com el moviment i organitzacions socials podrien dotar-se de videojocs. Clar, un videojoc requereix, com dius, molta feina de programació, de disseny, o sigui, entra en molta gent i clar, els nivells econòmics és complicat, però seria molt interessant que, per exemple, pues, temes de pressupostos participatius o com dissenyar el teu barri, vull dir, n'hi ha molta gent que treballa en aquestes coses i com aplicar a la nostra vida quotidiana, no? Clar, o sigui, és el que comentàvem, no? Tu quan fas un videojoc, i si fas pel mercat general del mercat de videojocs, hi ha canals, hi ha tendes molt especialitzades i empreses com Publishers que agarren un producte de qualitat i ho posen a la venda i tal, ja hi ha, com diguem, una reunió d'infraestructura per qui crea un tipus de videojoc més lúdic, senzillament puga comercialitzar-ho i traure un rendiment. Però per altra banda, quan tu intentes crear un producte ja més social i tal, el problema és la financiació. D'on tens el retorn a tant d'inversió? Si no hi ha un apoyo més institucional o no hi ha un tipus d'inversió, pues frenen aquest tipus de projectes. Anem mal de temps, sobretot per tu, perquè Paco se té que creuar València per anar a donar classe a una acadèmia. Mm-hmm. I què voldries afegir com a colofó d'esta xerraeta, que ha sigut breu però molt interessant? Què podries dir a la gent que m'ho està escoltant? A pesar de les barreres per crear aquest tipus de contingut més social i tal, des de Sicom, pues, anem a fer tot l'esforç possible per continuar creant projectes en aquesta línia i a poc a poc conscienciar la gent i tindre un ús pràctic i social de les aplicacions gamificades. Molt bé, ja sabeu, si teniu interès o conegueu a gent que vol fer pinya o vol fer comunitat sobre el tema de videojocs, així tenim a Paco, que Paco Moya Gandia, que és el vocal de videojocs en Asicom i que des d'un punt de vista social estem ahí desenvolupant projectes com este, per exemple, nou projecte interessant d'Agropúblic, que és per a la qüestió de com cultivar i aprendre a cultivar millor, inclús menjar-te una tomateta o una carloteta feta per tu, pues és un gran goig, però a més pots compartir, és a dir, que estàs en este projecte ara, estem desenvolupant-lo i bueno, pues pot ser, i a més en valencià, clar. Pues sí, així és. Pues moltes gràcies, Paco, per vindre i mantindrem en contacte. Qualsevol que posarem el teu LinkedIn perquè puguem contactar amb tu en l'edició, en el canal de YouTube, i moltes gràcies per haver vingut. Molt bé, gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat.